Bé, doncs quan vulguis, Isabel, pots començar, vale? Hola, em dic Isabel, tinc 26 anys i soc francesa. Vaig arribar a Barcelona fa un mes per fer el curs de català. M'agrada estudiar idiomes i descobrir altres cultures i altres ciutats. Vaig néixer en una ciutat petita que és Cahors, que és en Midi-Pyrénées, en el sud-oest de França. Té uns 20.000 habitants. S'ubica en un vall i està envoltada per un riu. I si hi ha un riu, hi ha ponts, i hi ha un pont molt famós amb 3 torres que és patrimoni mundial i es diu Pont Valentin. I això és la catedral i la ciutat medieval. I a l'edat mitjana hi havia una muralla al nord, aquest pont al sud, i com està envoltada per el riu, estava molt ben protegida i per això tenia molta importància. En aquesta zona és molt típic la marina de nous amb carn d'ànec. Ah, que bona. Sí. I també hi ha un formatge de cabra que es diu cabecu, que es menja torades de cabecu calents amb mel. I és clar que també es veu vino, que és vi de Cahors, que és molt bon. Als 18 anys vaig traslladar-me a Toulouse per estudiar i és una ciutat que m'agrada molt perquè hi vaig conèixer ahir els millors amics i vaig començar la meva vida de jove adulta. Vaig viure sola en un pis i és una ciutat gran, amb les afores té més d'1 milió d'habitants. És la capital de la regió Midi-Pyrénées i és coneguda també com la ciutat rosa perquè és clar que els seus edificis són rosas, no? I no hi ha ni platja ni muntanya, però és només a una àrea mitja del mar i dels Pirineus. I també hi passa un riu que es diu la Garonne i és molt maco passejar a les vores del riu. Hi ha un parc, hi ha una plaça i sempre hi ha molta gent. Vaig viure a Toulouse només 2 anys i mig perquè al setembre de 2009 em vaig anar a estudiar a Valladolid, a Espanya, un any. I tot seguit vaig anar a viure a Sevilla 4 mesos. I després, al gener de 2011, vaig tornar a Toulouse per acabar la carrera. I a l'octubre del 2011, o sigui el curs passat, vaig anar a viure a París. I París va ser una experiència molt interessant, però em va costar bastant adaptar-me a la vida parisenca. I el pròxim curs estudiaré en Nantes, que és en la costa atlàntica, i encara no conec aquella ciutat, però m'han dit que és molt agradable, molt dinàmica i crec que m'agradarà, però plou bastant, això no m'agrada gens. I m'encanta viatjar i conèixer altres llocs, però voldria tornar a viure al sud-oest de França perquè enyoró molt anar als Pirineus, viure a Toulouse, anar als pobles i després de tot tinc les meves àrees. Sí. Molt bé, Isabel. Moltes gràcies,